El Salou i el Racing militen al grup 2 de la tercera catalana, tots dos sense opció d'ascendir amb la permanència enllestida. Dies enrere el Racing va rebre el Salou amb victòria visitant per 0-1. Des de Bonavista afirmen que un dels seus integrants d'origen magrebí va patir racisme durant el transcurs del joc. Aquest futbolista amenaça algú del públic. Des del Salou consideren que una dona, a qui convida més a marxar a fer el sopar. Si lo subo, que revento. Ese jugador estuvo todo el partido recibiendo los insultos, incluso insultos, si ellos llaman a esto que hizo el jugador machista, yo me atrevería a decir que si no era racista lo otro, le andaba muy cerca. Nosotros revisamos todo el vídeo y en el vídeo no sale en ningún momento nada de racismo. Y nos encontramos con las palabras del jugador número 4. El Salou nega els fets i el Racing considera que el vídeo s'ha tallat per manipular l'origen dels fets. Els salouencs el van penjar, argumenten, després d'una publicació a la xarxa en què l'entrenador rival els acusava de racistes i d'anar beguts. Las publicaciones de David Serrano y de Racing de Buenavista salen el domingo a las 7 de la tarde. Nosotros no tomamos ningún acto hasta el martes a la mañana que colgamos el vídeo. Hubiera tenido fácil solución el mismo domingo por la tarde cuando yo llamé a David Serrano y no me cogió el teléfono, cuando se llamó a Manolo Sevilla y no cogió el teléfono. Al público no puede dirigirse y entonces él a nosotros se ha disculpado por esa actitud, pero es que es intolerable lo que esa señora llegó a decirle a ese jugador. El Salou ja ha presentat denúncia al jutjat, mentre que el Racing recorda que ells són un exemple d'integració a través de l'esport. L'acte del Racing Salou no va reflectir cap dels incidents.